salutació als companys i companyes del grup atlètic TNB. La meva principal motivació ha sigut treballar a línia 2 i bueno, també perquè corro fa molt de temps i bueno, ha sigut bastant emotiu també córrer pel metro i és una experiència única. Moltes gràcies. La meva motivació ha sigut que bueno, això és un event únic, no es pot córrer per les vies del metro habitualment i com porto molt temps corrent, bueno, és una nova aventura de running. La meva motivació ha sigut perquè normalment fem curses per dalt, per Barcelona, i he fet diverses, i ara m'agradaria fer-la per aquí també, i és un event únic. La meva motivació ha sigut poder compaginar amb la cursa una de les meves grans aficions, com és el running, amb el meu treball del dia a dia aquí al metro de Barcelona. I tot serà una experiència única. La meva és, en part, ser representant dels companys i companyes del grup atlètic i de tots els companys de TMB, representar-los amb la mesura del possible i que surti el millor que sàpiga. Entrenaments especials no n'he fet. Els normals d'aquesta època de l'any, que són més aviat baixos per la calor, i bàsicament estar preparat pel tema de córrer d'una manera una mica més especial. No he realitzat cap entrenament específic, de fet, el fer una cursa a finals d'agost, doncs, la veritat és que m'ha agafat una mica de vacances i l'únic que he fet, l'última setmana no la corro una mica, va estirar les cames i arribar actiu i amb una mica de forma a la cursa. No he fet ninguna preparació específica, l'únic, millorar la zancada, fer-la una mica específica. Jo tampoc he fet cap preparació específica, correu una mica més del que corro habitualment perquè jo aprofito les vacances perquè tinc més temps i ara estic de vacances i corro una mica més. No he fet cap entrenament específic, si sóc sincera, i bueno, el que he fet alguns dies és anar des del treball fins a casa corrents, que són 10 quilòmetres, i és aquest l'entrenament que he fet. A Barcelona, TMB és el que ens mou.